farem uns 7 o 8 ocells, i el cas és que d'entre aquests ocells hi haurà unes 3 o 4 espècies només, entre les quals hi trobem el pit-roig, trobem la mallarenga, hi trobem el rossinyol, el puput. Realment, a dia d'avui ens trobem en que la ciutat cada vegada té menys espais verds i per aquest motiu les aus estan migrant i cada vegada podem trobar menys aus a les ciutats. Tot i així, s'està canviant i esperem que en un futur puguem tindre una ciutat plena d'ocells.